Regosillo radioactiu. Benvinguts una altra vegada aquí a Regosillo radioactiu. Seguirem xerrant amb aquesta gent, amb en Rafael Duran i n'Antonio Rubio i també en Tomeu Oliver, que estem aquí, bé, que mos expulsant de riers, que mos ho passant bé, que veiem com ha evolucionat tot això, de l'orgullosos que estan de tota la feina que van fer. I bé, anem a seguir. No sé ni on havien quedat, perquè fora micro també hem xerrat massa, de més. Però bé, no passa res. Anem, per favor, a les maneres de ballar. Tu que ets mestre, Antònia, i tu, Tomeu, que estàs de vora ella constantment i també ho saps, com ha canviat dels 70s a ara la manera d'ensenyar, la manera de... Bé, mira, ha evolucionat. Mira, ara me dones l'opció per dir de la meva teoria de que el ball de bot està viu. El ball de bot està viu. I mentre hi hagi músics que sempre en les bases que me'l van ensenyar els nostres avantpassats, però fan creacions noves o un arranjament nous, o mentre hi hagi balladors que damunt punts senzills, com ja traurem via frontera, perquè tens la sort de que ve cada 15 dies a canviar i és molt creatiu i de punts molt senzills, com per exemple pugui ser punys i peu sec, te fa unes combinacions precioses, però un munt de punts. Bé, i de passar a fer davant i darrere, de tota esquerra, bot i obrir tancar, o peu rosat segon i tercerento, quan va començar a ensenyar-me punts d'aquells, vaig dir hi ha vida després de tot això. I sense deixar de fer el que sabien originàriament. Per tant, sí, és molt més ric. Jo te xerraré de les meves classes. A l'escola Vall de Bot de Calvià, l'únic que demanam és respecte. Tot l'altre està tot permès. Hi ha gent que en un moment t'agafa tots els punts i et baix. Hi ha gent que li costa anys, però és igual, ningú mos encalça i hi ha bellesa amb una parella que balla beníssim, hi ha bellesa amb una persona que té... Jo tinc persones arrítmiques que han arribat a ballar els punts més intermediats i també hi ha bellesa en això. És una bona mestra. Bueno. Tot s'ha de dir, perquè que una persona rítmica arribi a ritme... Sí. No, perquè la persona té voluntat i és constant i té il·lusió per arribar aquí i jo faig tot el possible perquè hi pugui arribar. Bueno, doncs a l'escola Vall de Bot tothom és protagonista. De la festa tothom és protagonista, tant els que balla superbé com els que no balla tan bé, o tant els que fa molt d'anys que balla com la persona que acaba de començar. I hi ha un feeling entre els que en saben ja i que ajuden en els que no en saben, i ara torn a les coreografies, perquè també tenim la sort que venguin a Cati en Luna, i jo me refereix que a coreografies en els punts que sabem ara, sí, podem muntar ara una coreografia, no és espontani perquè jo vos diré 4 coses, però quasi ho és, i d'una manera, i això és divertit, i bé, i això és... Dins les classes? Sí, i llavors també vos potser agrada les contradanses, que nosaltres a Calvià ens feim gràcies a la feina que ha fet l'escola música i dansa, i són divertidíssimes, i jo no entenc com la gent no agafa. Aquestes contradanses van ser anteriors en el ballet de les Jotes i han conviscut, perquè hi ha en Ximó té una conferència d'un llibret de la Llonja que se muntaven festes i hi havia totes les... Sí, però és mentida, plaça...
Però és que comanden els balladors. No ho entenc, i musicalment només tenc per treballar. Sí, però els músics fan molta més feina, penso. La dansa 2 del Mallorca. Només tenc aquesta conta de dansa i se podria muntar en un moment, perquè una tonada d'anar caminant de xeramies la podien muntar com a conta de dansa, per exemple. Però, bueno, és molt més ric que abans, la cosa s'ha anat enriquint i bé, i això. Jo, en les meves cases, som permissives. Si ja dic que si una persona pot arribar fins aquí, doncs arriba fins aquí, i l'altra que pot arribar més enllà, doncs arriba més enllà, i ja està. I de vegades fer un punt molt esborbat o molt complicat no és més guapo que un punt bàsic senzill? Sí, també. Tot és la manera d'interpretar el punt, perquè jo de vegades veig... Després anem a llevant i se mos cau la bava quan veiem un punt de jota d'allà que són més senzillons. I dius, és que tot és la interpretació de cada un ballador. El que passa és que és divertit fer coses noves i... no et cansa. Exacte. I res, nosaltres tenim aquesta sort. Has fet callar en Rafael una estona, tu! És cosa grossa. No, jo te volia demanar, per la zona de Llevant, que tu contaves que no havia passat per cap acadèmic, com s'ensenyava. És que ara aquí mos falta a Joana, però bé, qualque altre dia li farem un altre. No, perquè després la gent que sabia ballar va començar, jo t'he dit, aquells joves que van anar a Sóller, que contava abans que havien volgut aprendre a ballar, després van trobar una gent que ens va ensenyar a ballar. Llavors va ser, quan jo he xerrat de l'excisió que hi va haver entre Cart en Festes i l'Escola Cart, aquí ja no van ensenyar ni mateixes ni res. Diguéssim, no ens havien d'anar pillant els punts a la plaça. Fèiem la feina que se feia antigament de l'observació visual. Bueno, avui en dia no passis pena que els mòbils fan mats fent vídeos i davant sí, però és que abans no teníem això. Per tant, havies d'aprofitar a les ballades per agafar el punt aquell que no sé com era, que quan ho vaig provar que nostra no me sortia i és que aquí fan un petit revolt i gira i posa el punt de l'altra manera. Llavors tot això hauria d'anar. I per això la recepció que fèiem en aquell moment era molt ràpida. Per exemple, quan jo xerrava abans que era com un post anterior, però i vull fer un incís de que quan xerrava de rol de petita, rol de gran, no xerrava de rols de balls, sinó xerrava d'espai, d'espai de ball, no? Que abans aquest espai era molt reduït i nosaltres el vam ampliar a tota la plaça, que quan deia lo del bany de l'Iglesi la gent mos deia, però què feis, locos? Amb aquesta... i sobrarà lloc? I no em va sobrar. Perquè a més en aquell moment a Sant Llorenç era ja prohibiria les cadires a les places que nosaltres i que ara passa que la gent se va anar i fins a la 1 o les 2 va seguir ballant els balladors perquè tenia una ballera rabiosa tothom si la majoria tenien 20 anys saps? Clar. Aleshores quan se separa el grup diguéssim de tal llavors nosaltres ens encarregam dels balls no? I aleshores era que ja havíem fet la feina abans, diguéssim, era prèvia, ja havíem après els punts del bolero, perquè com ballàvem els boleros? Perquè hi havia un cansament de tota la cosa franquista, de totes les agrupacions folclòriques, de la cosa rància, etcètera, de veure, era molt cansat, veure una trobada ball mallorquins, perquè tot ballava igual, mateix, que després de toves que venen aires d'endrats o l'escola de música i danses, que tota l'explosió de colors, i te quedes embadalit. O el manco jo. Ja està. És l'únic que mostra que m'agrada. Ja no diré res d'aquí. Ja està. No t'opines més. El que passa és que en aquell moment vàrem adoptar els punts que veiem a Liorna perquè eren la feina que havia fet ensenyat que va ser molt revolucionant en aquell moment i molta de gent no la va entendre i tal, però m'ha servit per poder ballar tota Silla tots junts. En aquest cas la vàrem adoptar perquè era la més fàcil, diguéssim, per no tenir cap prejudici en aquell moment. Ara veure que ara és l'escola de música i dansa es posa la medalla, però la medalla és de Liorna, que la Liorna va ser es que van anar de poble en poble a ballar i a ballar en les ballades populars. L'escola de danses no feia ballades populars en aquell moment, només feia actuacions. Atenció, això també vull que quedi clar, perquè ara han passat 40 anys i posen la medalla és molt fàcil. Però diu, no, tu no vares anar a picar pedra, i va anar a Liorna, saps? I per jo Liorna sempre m'ha semblat un dels grups fantàstics d'aquell moment a nivell de ball, diguéssim, no? Perquè vam aprendre d'ells a fer els punts.
saps? I aleshores, què hi havia? Jotes i mateixes de part de llevant, però nosaltres fèiem el ball obert, i el ball obert havia de ser demòcrata, i tothom podia ballar, tant els que en sabien com els que no en sabien. I ara m'aniré a l'actualitat. Aquest darrer ball de por que s'ha fet a Sant Llorenç, el dia de Sant Llorenç, o l'endemà, no me'n recordo quan va ser, la plaça estava perdent de la gent, a veure que ara la gent va començar a dir hi ha molta gent jove que balla, crec que hi ha un relleu generacional de gent de 16 anys. Ara, De 16 actualment. anys, sí, que hi havia molta de gent de 16 anys ballant al mig de la plaça de Sant Llorenç i eren de Sant Llorenç. Allò de dir, ui, què està passant aquí, no? Bé, és un relleu. Nosaltres ja no ballem, diguéssim, ballem massa anys que ballin els joves. Però me va fer molta gràcia un jove que se va passar tot el vespre, se va ballar totes les primeres a la darrere, no endivinava punt, la cosa més rica del món, però és el més feliç del món. Pues sí. I ja està. I això a mi m'encanta perquè dius, també tenen dret, els que no saben ballar, a aprendre que potser d'aquí 2 anys en sabrà. Exacte. Però ara si li dius no ballis perquè no en saps, segurament no ballarà mai més. Sí, sí. Llevat de que sigui el típic gat, que sobretot és anteponses, sempre n'hi ha un, No. gata, que no fa més que malgrat la ballada. No, aquest al·lot era molt feliç i no endivinava ni bolla. No se pot pagar dos vells. Jo estava fascinat amb ell, tot perquè l'observava que em dius que no n'hi una ni una. Però és malgrat ho igual. intentis, però mentre no molestis. Sí, exacte. Perquè si estàs dins un rolo i te quedes aturat i el rolo ha d'avançar i tu quedes allà fent tap, també em premi. Aleshores, els balls també era vera que en aquell moment no hi havia tant de sonadors com hi va haver després de jotes i mateixes. N'hi havia, però estaven a casa seva, alerta. Va dir, quan dic n'hi havia pocs, me refereix a els que sortien a plaça. I els que sortien de plaça eren molt gueto, per dir-ho de qualque manera, aleshores és que feim en ball, llavors evidentment que vingui música nostra, que vingui Sitsom, que vingui Talking, que vingui Aliorna i els pocs grups que hi havia en aquell moment, estic xerrant de l'any 82, i que ballam els boleros a plaça i ballam tot. D'aquí ve ara un relat que diuen que el ball de bot o bé és de ballar fandango, els boleros i de tot, i el ball o ball de pagès és de jotes i mateixes. Mentira. Perquè nosaltres ho vam ampliar per les set demòcrates i, a més, eren molt rebels en aquell moment, diguéssim. Fer-ho amb el ball de jotes i mateixes m'hauria semblat molt vitrina. Perquè els inputs que tenim en aquell moment eren molt de vitrina. A mi em va venir a dir l'speaker del grup que estava allà organitzant el ball de bot, no toqueu castanyetes. No podeu tocar castanyetes. I clar, li vaig demanar, argumenta. No, perquè la castanyeta que vosaltres tocaven el ball arriben en micros amb uns segons de diferència i aleshores, com que aquest segon de diferència, quan surten per bafle, desbaraten els sonadors. I jo no vaig posar a riure. Em dir, com m'argumentis una cosa més científica t'escoltaré. Per ara seguiré tocant castanyetes, que la van fer, però ens feia molta ràbia. I jo n'havia pres ens carta en festa, perquè m'argleien a bot, una vegada va voler que tocassin castanyetes, però sempre està molt rítmic i evidentment a mitja hora ja tocava les castanyetes, els altres no van sobre i te'l van retirar tots, però jo m'he quedat, jo vaig ensenyar als altres, no te pots imaginar, perquè el que sabia un, jo me'n recordo un any en el tramvia de Solla per Nadal, ensenyant de les castanyetes que els altres devien estar amb un cap com un bomba perquè nosaltres cataclac a dins el tramvia, però que tenien 17 anys, m'entens? I anàvem a acampar allà a la muntanya de Solla, però cataclac, i jo pensava, si m'ho he trobat jo ens inflaria, però jo ho he fet en això, m'entens? Vull dir que anècdotes d'aquestes n'hi ha moltes. Després, aquest dia de l'Antoni Fai, ven un grup d'artistes convidat i un grup de Menorca. I el grup de Menorca ja era de na Pilar Pons, que l'havien conegut 2 anys abans, que ells picaven molta pedra amunt, totes les agrupacions a la contra, perquè a l'esplanada de Mont intentaven fer ballades populars i ningú estava d'acord, diguéssim, girava molt l'esquena i tal, i ell se va fer nosaltres també, com una pitgeria, i dia, m'encanta que aquí a Sant Llorenç feia el mateix que intentant fer altres i tot això. No, ve a Sant Llorenç, hi ha altres collots, però ella venia a Sant Llorenç. Aleshores, el dia de Sant Llorenç, me'n record perfectament, a les 3 del vespre amb un sol que crema el dia 10 d'agost, cremava el cul a les llebres, Ardemó i nosaltres, i ells intentaven aprendre valors mallorquins i nosaltres els fandangos mallorquins. I al vespre, a la ballada. Això quin any, meu nom? 82. No, era el 10. I ja ballàveu boleros per aquella zona? Sí, clar.
Ja, és que del 79 ja ens havien vist a ells. Però que no passen tant d'anys, Tot era molt ràpid. No ho veig. Tot era molt ràpid. Sí, era trepidant. Però molt ràpid, trepidant era, en sèrio. I aleshores nosaltres ensenyàvem a ballar els puntejats, que se deien en aquell temps, i ells ensenyaven els passos més senzills dels fandangos menorquins. Jo llaurava amb vermell, jo llaurava amb vermell, i em van banyar revoltada, i feia millor llaurada que la Montse al seu parell. Jo llaurava amb vermell. Sant Pere era espanyol, Sant Pere era espanyol, i espanyol era Sant Pere, i de tan espanyol que era, se va Espanya ell tot sol. Sant Pere era espanyol. Ells et ballen en filera, però eren... Ells el ballaven de postís, que jo li dic, de coreografia No, antiga, o ballaven perquè en improvisats? Pilar Pons havia estat alumnes, que això després més avançat estudiant en Sant P, del Conquet del Mitjó Gran, que era el gran ballador que va explicar els fandangos en Sant P l'any 27. I en Pilar Pons els aprèn en els anys 40, a final dels anys 40. Quan era nina, perquè son pare era nit del Conquet i tenia les filles de la mateixa edat, per la qual la Pilar Pons s'anava a passar dies al mitjorn i allà li ensenyaven els fandangos. I va aprendre els fandangos no coreografiats en els punts, com els tenim, i ell ensenyava això. Els punts són aquests, fes el que vulguis, però després has de girar en el moment que has de girar, no? Del fandango, i després fas els tan, que no sé com te diuen aquests punts, perquè aquí ja he perdut la memòria, diguéssim aquesta, però bé, tenen nom, tenen tot. Només hi ha instruments? Però la meva flipada és quan jo estudia en Sant P en les fitxes, me trob els noms dels punts del Conquet que conta ell en Sant P, que eren mateixos que deien a Pilar. Aleshores, al vespre, a la ballada, que eren un grup que se deia Jam, toquen els fandangos i nosaltres sortim amb ells a balladors, perquè s'hi havia après. I l'impacte va ser tan gros que en aquell moment de ballar s'ajunten altres balladors a intentar fer els punts. I jo van tenir el virus escampat. A partir d'aquell moment hi ha les grans files a Mallorca. Quan a Pilar Pons torna 3 o 4 anys va dir, però què és això? Tanta fila, perquè llavors aquí, com més ballaven a la plaça, la fila era més llarga. A Menorca són més pocs, si ballaven 8 era una fila de 8, o 16, vull dir, saps allò? De dir, no ballaven tan estirats, i la gran fila. I això va ser el virus, és a dir, que el virus se va escampar molt ràpidament. Saps? S'escampa molt ràpidament. Després, evidentment, si som toca fandangos, música per altre toca fandangos, i si gent ja ballaven fandangos de Menorca, punts, perquè els de Mallorca van arribar més tard. I com així ara ballam fandangos a la Mallorca, o sigui, fandangos menorquins, de música menorquina, amb punts a la mallorquina, però després hi ha un grapat de gent que ha anat a altres cursos i tallers que sí que sap els 6 primers, els 6 segons, no sé què. Però després hi ha hagut molta intercanvi de grup de Menorca i no tots els grups ballen igual. És a dir, aquesta cosa lliure que havia pres en Pilar Pons ara té 80 i pico d'anys, diguéssim, no? És a dir, aquests punts que havia pres en Pilar Pons i que ella es va posar en marxa l'any 78, crec que va començar. El primer que ballam aquí és lo Maones. No exactament, lo mitjorner. Mitjorner. Hauria de ser, passat na Pilar de l'O. I llavors, i després se van a viure a Mó. I a Mó li van demanar la barriada, que també era un moment d'explosió a finals dels anys 70 a Menorca. Com aquí, hi havia una traginada d'un impacte molt bèstia i va estar molt pocs anys
cantants, perquè van estar com a 4, m'apareix 5, però van treure com a 3 o 4 discos i encara hi ha un impacte a Menorca entreginada, m'entens? Hi va haver teatre, hi havia poesia, hi havia un festival que se feia en el Parc Freginal, que està en el centre de Mó, i que allà passava moltes coses, m'entens? Llavors, va molt paral·lels la història de Menorca amb la de Mallorca, però no arrela el ball popular. Arrela d'una manera que ara te diran que sí, però jo te diré, i totes les camisetes de colors, que aquesta apartheid que feien tots a Menorca, perquè entres en el Facebook i veuràs l'associació com els balls a la plaça, que no van disfressats, van en la camiseta com per dir, nosaltres som d'aquests i tu ets dels altres. Per això no m'agrada gens que a plaça hi hagi... Això va fer molt d'anys. S'estol del Jericó, que anava amb una camisa de lila, i jo sempre deia l'apartheid de Falanitx és d'allà. Saps? Allò de no entreu, perquè tanmateix no me'n volen. Saps? Tot i que jo conec molts de l'estol, Vaig dir a la cara, no tinc cap problema, jo per dir les coses. I jo crec que cada programa ho he dit, ben. Aleshores... No sap que diu que duguin camisetes, però vols que no ballin en sos altres i dius amén. Clar, llavors aquí aclarim, quan hi ha un intercanvi de Menorca en Mallorca, passa que, segons l'agrupació, ensenya unes coses o unes altres. I els balladors, veig que molta ideologia no tenen ara, així que nosaltres érem activistes i sabíem en aquell moment que m'havia escapat de tot el del punt del fandango, perquè ja vàrem veure que cada 3 anys tota Mallorca ballava fandango als menorquins, i vam dir, si no ens culpables nosaltres, amb tota la bona fe del món de fer un intercanvi, ballar i fer la gràcia de tu balles els baleros, nosaltres ballem... I ja està, si hagués anat i no haguessin fet més, m'entens? Però no, bum! Saps? Passa això i dic, mare meva, no? Total, que llavors, quan fan aquests intercanvis, per exemple, quan crec que va ser Xitsom que va gravar El Valor de Ciutadella, més conegut com les Peligroses, se ballaven els punts apuntejats, els valors apuntejats, diguéssim. Fins que fan intercanvi a Ciutadella i ensenyen el punt muntat, la coreografia antiga, diguéssim. Quan d'aquestes coreografies de Menorca són molt dubtoses, doncs el sentit que a 1913 ningú sabia ballar. Volien fer una celebració, està documentalíssim a Ciutadella, que volien ballar per uns antics balladors que feien 80 anys i que no van trobar ni 4 balladors que ho sabessin. Ostres. Aquí, tot un tema darrere. Sí, però diguéssim que llavors venen els coreògrafs aquí. Ja hi havia coros i danzas als anys 40. Alerta, que també n'hi havia zona de Llevanta, a Falanitx i una cosa, hi havia coros i danzas als anys 40, l'any 44. És un altre món, però ja dic que falta un gran estudi de l'època franquista, un gran estudi també de sonor, d'una sonoritat que ara no se sent tant. Sí. Bé, sí, ho he dit massa aviat. No, hi ha moltes coses que se senten, però a veure, vull dir que llavors aquí... De fet, jo enyor, musicalment, ara que xerram més de música, això, enyor, jo m'he criat amb la Liorna, o sigui, el cassette de Liorna, d'ençà que vaig néixer, el vaig escoltar, no en teníem d'altre, per desgràcia que nostra. I a mi encara ara me transmet una cosa, una connexió amb el ballador, que avui en dia hi ha grups que el decència sí, balles perquè van a ritme, però no te transmeten. Mira, ara que treus aquest tema, vull dir una cosa referent a això. Jo vaig tenir una crisi personal perquè jo vull recolzar a tota persona que vulgui aportar qualque cosa a la cultura popular. I hi havia un grup de Calvià que, concretament la persona que estirava el grup de cultura res. I el que volia era fer actuacions, cobrar, i vaig tenir una crisi. Què faig? Ho recordo? No, fins que un dia ja no me passa per cap, me surt de les entranyes i jo això no ho recolzaré. Me sap greu, però no ho recolzaré. Me van criticar i això és un grup que comença, i bé, això és un grup que comença però de cultura res. I efectivament, perquè llavors se limiten a agafar un CD de grups que han fet una feina, que han fet una creació, que han fet uns arranjaments, trien les cançons que més els agraden i els copien d'aquella manera, per posar un adjectiu o un sí,
d'aquella manera i al cap de 2 anys desapareixen, perquè és que no tenen vida aquesta... No, perquè no composen, no fan res. No, i a més que l'objectiu no és fer cultura, fer música, fer ballant el ballador, no, l'objectiu és un altre. I efectivament, amb el temps me van donar la raó, però me sap greu, perquè a més això lleva feina a gent que s'ho curra. No, i que fer feina per la cultura, fer feina me refereix en el sentit d'aportar, composar i tal, no te faràs ric d'això, rei meu. No. Mira quant fa que dedic temps i tal, i no m'aconsegueix res de l'altre món, simplement m'agrada. Exacte, això ho has de fer perquè t'agrada, i res més, però evidentment t'ha d'una feina. I també ho has de dur de dins, perquè no tothom pot fer una creació. Jo, per exemple, aquests punts que fa en Biel, jo m'agradaria fer-los jo, no me surten. I segons quins arranjaments musicals i tot això. Però bueno, jo volia dir això, que me sap greu, perquè n'hi ha que no, n'hi ha que surten, que estan molt ben formats de músics i fan bona feina. Però n'hi ha que no, i a més, sense cap reconeixement. Això és un bolero que ha fet en Pet Toni de Música Nostra, per exemple. O Pet Toni, podem fer aquest bolero. O en Rafael Ferrer, per exemple, que ha fet diferents cançons, i Rafael, podem fer aquesta jota i, no sé, tenir un reconeixement de la persona que ho ha creat. Sí, perquè tu dius que hi ha gent que no crea, però jo també me sap greu que, per exemple, se perdin cançons de Xaloc, de Liorna, de Sid Song... Està bé que creï, però també queixes que estan aquí un poquet amagades. Per això és cíclic, no? Mentre estiguen enregistrades, el que passa que últimament jo veig que hi ha molta indocumentació. És a dir, que la gent no va a cercar coses. De cop i volta te trobes una persona de les joves... Però també costa trobar les coses, perquè tot està o publicat per un ajuntament d'un editor de fa 20 anys que ja no el trobes... Sí, però la discografia se pot trobar. La discografia més o menys... Clar, se pot trobar. No, n'hi ha que ja no hi són. Jo concretament vull trobar un dit de Xaloc, que allà és bolero Desitjos, crec, i no trobo lloc, està en debat, no? El tenc perquè... Facis pena, te passaré el contacte. Sí. Això per sort passa però clar, la gent nova, jo xerro sobretot del jovent, d'aquesta fornada de gent de 20 anys que no tenen cultura en aquest sentit, que ara li falta rodatge. Que després te diuen, no, és que hem d'anar a fer un recull, hem d'anar recollit. Doncs està recollit. I diuen, a bon, i dic, comença per Noguera en el segle XIX, te'n vas després en Massot, que eres padrí del pare Massot, que també va fer un recull, te'n vas després en Sampé, que va fer un gran recull a Mallorca, etc. Vol dir que no estarem per reculls, el que passa que si no investigueu i no ho saps... Sí, però són coses molt antigues que costa de trobar. I no tothom ho sap fer. No tothom és universitari, no tothom arriba... Però no és que arribi o no arribi, sinó que simplement trob que vos heu de posar a escriure, per favor. Més clar i bo. Si tenim una beca. Si tenim una beca, perquè si no mal llamps a la vea, m'entens? Que el que hi ha és bastant antic, costa de trobar i tal. Però bé. Tot és cíclic, diguéssim. Jo crec que hi ha unes peces que en un moment s'obliden perquè el grup deixa de sonar, després les redescobreixen potser 20 anys més tard, no sé, jo veig que hi ha com una cosa de... però ho descobreixen per ahir que han descobert tot Amèrica, no? El Dorado, que deien, no? I que facin cançons, jo què sé, de Liorna mateix i tot, això m'ho pareix molt bé, és que ens facin en respecte, que ho facin tot en respecte. Una Francisca Torré de Sitsom, que de vegades xerraven després dels balls, va dir una cosa una vegada que potser tenia raó, no ho sé, que deia, ara està molt bé, perquè ella s'incloïa, fèiem boleros, fèiem fandangos, fèiem jotes ara composades, jo crec que se feien la tenda d'aquí 100 anys, perquè haurem de destriar. És a dir, sí, haurem de destriar. A veure... Amb això el que et vull dir, o fer en comparació, com si jo fosses racó, on hi pugui
antigament, dic, sobretot si tenim informació de fa més de 50 anys, jo què sé, sempre s'ha ballat home-dona, No, dona, també. Sí. perquè faltaven homes. Sí. Perquè no m'ho volia ballar. Per això Sí. hem de mirar en els balls, alerta. Jo no sé si els balls antics deixaven dues dones, Els balls Ja no antics, ho sé. alerta, no, perquè hem xerrat de la figura de Reveler, perquè després no l'han acabat de resoldre. A Reveler antigament, diguéssim, fins a la Guerra Civil, perquè està molt documentat, tant en viatgers del segle XIX com els escriptors d'aquí, que alguns també ho van parlar, i hi ha punts en comú, és a dir, que això vol dir que més o menys tot van veure més o menys el mateix. A Reveler comandava, però Reveler era el que moderava el ball. És a dir, havia de ballar la lota que el seu enamorat, tant si sabia ballar com no, donava d'obders i pujava el ball. Aleshores aquí, la figura de la dona vista ara mos queda com molt d'exhibicionista tot, diguéssim, la meva, amb aquest sentit possessiu heteropatriarcal que diríem avui, és la gran balladora, perquè jo he apostat per ella, i si jo no sé ballar, me n'aniré en un gran ballador que balli amb ella per deixar-la bé, m'entens? Llavors això era el ball més oficials, el ball que feien les finques o les possessions a la pagesia, per lo que jo sé, no millor no feien, però havia de ballar la filla o la madona de la casa, la primera, m'entens? I després hi havia que anaven a espanyar el ball, que els balls s'espanyaven en pas de bé, que o tiraven fulles de figuera de mora o en els balladors i pua per aquí, pua per allà, i ja t'arreglaràs, o me van dir mosques d'asa que ens posaven dins un tub d'una canya i no sé què, allà, i bufaven amb una canya, i clar, les mosques d'asa s'aferraven a la pell de les dones i era un desastre. Ai, No. que vedada. Clar, és que llavors, diguéssim, en ball d'un temps no sé si deixaven, perquè controlaven molt qui ballava i qui no ballava, no era demòcrata en el sentit de ball i tothom, no. Aleshores, quan en els anys 80 se fa és una altra cosa, i les dones ballaven les dones quan no hi havia massa homes que ballassin, perquè en els anys 80 tampoc no hi havia massa que També ballaven. havia sentit a dir que potser entre germans o això no passava res si ballaven dos homes, si ballaven dues dones. No, dos homes no crec, No. No, que va. En l'estigma d'homosexualitat que sempre hi ha hagut a la nostra societat era molt difícil. A mi m'encanta ara que s'hagi llevat el prejudici que qualcú diu, però no, encara n'hi ha que s'escandalitzen. No és el problema, no s'escandalitzen. M'encanta que, a més, la generació que ho ha fet ha anat en paral·lel a la societat, diguéssim, no? És a dir, a mi que m'importa si ballen dos homes i tal. I a mi em fa molta gràcia et saber que aquells dos són heterosexuals que ballen entre ells, m'entens? Sí. Això m'ha paret ja el millor, perquè ja no hi ha l'estigma d'homosexualitat vista com una taca, etcètera, que venia d'abans. Però la moralitat és una cosa que sempre hem de controlar dins la història del ball, clar. Per exemple, la secció femenina, quan comencen a ballar, prohibeixen que els homes ballin amb les dones, i fins a l'any quasi 59, diguéssim, des de l'any 40, ballen dones amb dones. Dones vestides disfressades de petges de dona, no dones disfressades d'home, perquè no volien cap connotació sexual, perquè la moral catòlica estava controlant el ball. I llavors s'inventen allò de bombatxos, no eren exactament com ens van fer la secció femenina, perquè ens van fer unificats a tot Espanya. Perquè si es ficaven la falta en els concursos, a veure qui feia la cucabela més grossa, no ens aparien veure un tros de cama, saps? I anaven tapadíssimes, però això és la moral de la secció femenina, m'entens? Marinat Tanzanino da passis a la mar, que si solen ja t'espitja ja no sabràs mai tornar. Espera que arribi el dia que s'endolcin tempestats, que si tu no veus la lluna des de Mallorca es veurà. Jo vaig veure un documental molt interessant, moltíssim interessant, de Montriana, que
era una cosa que jo no sabia, que en els anys 50 el franquisme treu tots els gitanos de Triana i se n'han d'anar. I en els anys, final dels 70, crec, se reuneixen en un teatre tots per trobar-se, tots els gitanos de Triana, s'ajunten per fer un festival. I això està, el vaig trobar a YouTube, no sé què, si encara està penjat. I clar, me va sorprendre molt una cosa, l'erotisme. Quasi pornogràfic, que diríem avui, de com movien els pubis, com els gitanos entre ells se provocaven. No? Però clar, els gitanos eren un poble lliure que la moralitat no havia caigut damunt ells perquè estaven defenestrats i marginats, amb la qual feien el que volien. M'entens? No t'hi va caure la moralitat damunt. I jo quan veig aquell documental penso, clar, és que... Té lògica. Té la seva lògica, m'entens? I me deixes fer qualque pregunta avui? Per favor? Gràcies, gràcies. Un detallet. Si vol, no diré res més. No, és molt interessant. No, és que quedam tots un poc amarats. I d'ahir, confirmam que és un ball de festeig? O de festa. I és que aquí has tocat un tema que també jo encara no m'hi he tocat. Ja ho sé, que n'hi ha de temes que has de tocar. Que són els folcloristes fantasiosos. S'ha dit moltes coses. Per això s'ha dit moltes i molta literatura s'ha fet, no? Que si no sé què, que si no sé quantos, tal. Jo no sé si això, amb tanta moral que hi havia catòlica damunt, se podria fer tot això. Perquè la folclorització ha donat per fer aquests invents. Que és, jo faig una mostra, i ve el noví, la novia per allà, i dic, bueno, aquí no ballaven. Així, els pagesos, diguéssim, fan una altra cosa. Perquè jo fa molt poc que he sabut la folclorització de les mostres d'Eivissa. I clar, allò de la novia que s'inventen, que no sé com se diu, perdona, perquè ara la nomenclatura... També som molt ignorant total. Només tenen la curta i la llarga. Això ho deia un tio en un documental que deia d'un Eivisseny. Tenien la curta i la llarga i se divertien així. I punt. I tot l'altre que s'ha inventat és perquè tu no pots fer una mostra, un espectacle amb una curta i una llarga. T'has d'inventar coses. Llavors la fantasia aquí, saps? A l'escola de danses, perdoneu, però més fantasia que allà ja no he vist cap mai, Diguéssim, jo sempre trobo molt fantasiós sempre explicant coses. Que t'agrada escoltar-ho? Bé, no m'ho crec, senzillament. Per el que jo he vist, diguéssim. Sí que és un ball de festa. Un ball de festa, sí, un ball de festeig. Amb aquest home que donava del vespre, que veig sense dona, això no hi veig festeig, hi veig exhibició. Saps? Atenció. I avui en dia, trobes que hi ha festeig o no? Potser com a balladora? Sí. Avui en dia que festeges? Si avui en dia anem a follar directament. No t'ha perdut temps. No, si no és així. Vull dir, jo no vaig a perdre temps. Tu, vine cap aquí. Saps? O tu vine cap allà. Vale, no, que em convides vendrem. No perdres temps ballant una jota i una mateixa per acabar pegant un polvet, m'entens? Sense la veritat. Anar vaig a un ball de bot, no, jo no hi vaig ara sense idea d'anar a lligar. No. Si passa, i m'he arribat sigui, m'entens? Però vull dir que no sé... Hi ha altres maneres, que sí. Això és una altra cosa fantasiosa, veus? Jo diria que vas a un ball a fer festa i te passes divertit i ja està. Què trobes després de la teva vida? Millor per tu. Exacte. No sé. I a més, què trobeu de les balladores d'un temps? Anaven amb més puteria? Estic xerrant ara dels anys 80, deixant-nos d'anterior, sinó en el principi de les ballades. Les dones anaven amb ganes d'embuear somo? Home, teòricament, a les bullangueres era part del joc, perquè la dona embuiàs, jo per exemple ho feien servir per així que anava a voltar i no voltava, o no deia res i voltava. Amigo! Sí, però no sé. A la part de llevant, no. En els anys 80, diguéssim. Anava a ballar i ja està, i a passar molt bé. Però és vera que ells sí, perquè venien de les fantasies de l'escola de danses. I les bullangueres surten d'allà. És a dir, no, espera, no de les bullangueres si vull tocar una altra cosa. Abans. No, perquè si no m'ho anem a les bullangueres ja mos perdrem. Pensa que només faran 2 capítols. O 3 o 4. Tu t'ho perds. Tu tens un Frikipèdia aquí davant. Sí, ho he vist, que ets una Wikipedia. Friki. També friki. No, perquè jo volia xerrar també d'una altra cosa que crec que és important, i és a la part de llevant, clar, en aquell moment
hi havia molt pocs sonadors. I després van venir, alerta. Després van venir més i va venir explosió. Però, t'estic xerrant de l'any 82, quan nosaltres ens barallàvem entre els altres, etc., ens trobem que l'any 83 és quan feim el grup, perquè no teníem un grup de música. Per tant, no podíem ballar si no hi havia música. Allò que tu has dit, que els balladors i els sonadors ho fan més feina i tal, jo com que he estat una cosa i l'altra, te puc dir que mos necessitam tots. Sí, talment, home, evidentment mos necessitam. Clar, si no hi ha els altres, poden ballar les fosques si vols, però... Això és igual que els balladors que se pensen que ells són únics. Si balles tu tot sol no fas una ballada. No, clar. I ja està. Llavors, nosaltres vam fer que vam anar a treure la Manrafel de la Fontpella, perquè la Manrafel l'havia vist que sabia sonar, que tal, i tenia ganes de sortir, però havia estat defenestrat els altres. Li havien dit que no ho volien. Aquesta espina la va clavada fins que se va morir. Després a la llarga he sabut qui era la persona que li va dir que no la volia. No, però ho sé. Però que consti que ho sé, davant el notari ho puc dir. Però la Farida va dur sempre, perquè cada vegada que ens trobàvem abans de ballar, ell ho deia. No m'agrada ballar, és que no m'agrada ballar, mira mal que em volta, no pas molt bé. Clar, aquí ha passat una cosa molt curiosa, en aquell moment, que jo tenia 20 anys, i ell en tenia 60 i... no me'n record massa, hauria de mirar. Però és igual. Llavors diferenciaven 40 anys. I no existia en aquell moment un jove de 20 anys que tocés amb un veí. Saps? Llavors van venir més endavant, però dins el reglament de jotes i mateixes de Llevant, diguéssim, nosaltres tocàvem com mitja hora amb ell i mitja hora amb el seu grup, diguéssim, no? I llavors, quan el grup, quan jo me'n vaig, llavors es constitueix entre mudança i ja queden uns, perquè nosaltres no vam anar i queden un grup més constituït, diguéssim, sempre vam voler que nosaltres tocàssim amb ells la part de jotes i mateixes. Jo, evidentment, vaig dir que anava del grup perquè jo tenia altres prioritats a Barcelona i venia poc i no volia tampoc tenir el compromís, però vaig assumir el compromís a la Manrafel i jo vaig tocar 20 anys i que la Manrafel se va morir. Que després, anys més tard, va venir una Francisca Cotana, de Poca Farina, que amb una veu esplèndida, meravellosa, i tocant mitjans dos, era un plaer. Vull dir, tocant gent pagesa... I tot això mos ho has ficat per... Perquè no, però m'ho he ficat perquè el ball en el Llevant sempre van voler respectar la tradició que havien rebut. I aleshores no només era un ball de música, de boleros i fandangos o jotes, sinó també de jotes i mateixes de Llevant. Amb tot el respecte a la tradició que havien rebut. I això també ho volia dir perquè, evidentment, ensenyar, l'any 75 va escriure un llibre dient que les mateixes i els fandangos de Menorca, perquè en aquell moment no existien fandangos, no existien a Mallorca, o sigui, estaven raconats o dormits, eren jotes. I tu dius, però vostè, senyor, que no té ni formació musical ni formació de ball, perquè no sabia ni ballar ni música, en quin moment se presenta supremacista a dir aquest desbarats? Si la mateixa té una estructura mètrica determinada d'una glosa heptasíl·laba i dues de pentasíl·labes, diguéssim, no? I el ball també està confirmat i unes mudances que canvien. Quan vostè sabia tocar una mateixa de Llevant i quan vostè sabia ballar una mateixa, llavors ja xerrarà. No? És a dir, que a més ara a l'escola de ball veig que estan fent un grup de sonadors i ballen una mateixa, perquè jo he vist un vídeo que ballen una mateixa en 4, no? Però resulta que per davall van escriure avui ballant de per llarg, que era la mateixa, era la manera que a Campos, i ho sé perquè la mare del meu cunyat era de Campos, i de jovenet havia ballat, que deia que ballaven jotes de per llarg, que suposaven que eren mateixes. Ves que el concepte, quan t'investigues també te trobes que els conceptes varien a una zona o una altra. Ferrer, folclorista d'Artà, va escriure que les mateixes, els copeus, Artà antigament se deien Vall de Cerdanya. Va quedar muerta, Sí. I que el pare Ginart escriu... Tens el tomeu que no piula, mira tu. I que el pare Ginart va escriure Vall de Llis. Vall Llis, també. Saps? És una altra nomenclatura que de cop i volta surt, però no va explicar de on sortia. Simplement ho va escriure com també se diu, o també se deia Vall Llis, i dius, a on? No? A on que interessa saber-ho? No? És evident que estava molt més escampat, tant xerrant de la zona de Llevant, que també hem d'incloure Artà, perquè després Artà van fer feina tant la Madona Malona, que era la directora d'Artà Vall i Canta, com després els Estofits i Castanyetes, que també se separen d'Artà Vall i Canta i fan el grup, comencen a tocar jotes i mateixes i a més de la Montranda, que la Montranda era artenenc i per tant també sabia tocar jotes i mateixes d'abans, saps?
Cap de Pere perquè se va perdre, però a Sant Cervera també n'hi havia, perquè també hi havia un altre la Montranda que no era el mateix, però que justament també li deien la Montranda, que també tocava mateixes. Vull dir que la zona s'expandeix. També sé que hi havia balls a Maria de la Salut, molt a prop de Santa Margalida, per a aquelles finques, perquè el company de ma mare de petita era allà i m'ho va contar. Després hi ha una foto de 1911 d'un ball pagès, bé, ja dic pagès i no m'agrada gent dir-ho, però després diré perquè si me deixes. Jo no sé quant de temps duim, però bé, tu que és una foto meravellosa de l'any 12 de Santa Margalida, per tant és una ballada popular, m'entens? I després a Muro tenien unes jotes molt particulars. Sí, a Muro, saps? I jo que havia ballat amb adeguades, a segons quines ballades, des principi dels 80s, amb uns punts molt especials que ara ja corren per les places, diguéssim, però que evidentment tenien una manera de ballar i jo supos que estava molt més estesa del que m'ho han fet creure, saps? Totes quatre m'apengen, ai, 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 per cada banda. Quan sense xaramies, ai, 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 m'he d'amagar. I fermar-me ses cames per no ballar. I fermar-me ses cames, ai, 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 per no ballar. Mos fas perdre el fil, saps? No, perquè si estem allà, a la zona de Llevant tot se respecta les mateixes i tal. M'adobaves però una rebel. Si jo me'n record que quan estava en el Carta en Festa, que vaig dir que fa 2 anys, però que en Margalida Bot un dia va contar que un concurs d'aquests van guanyar una gent de Mallorca que tocaven ossos! I tothom, ossos! Van dir, clar, és la guitarra d'ossos. I qui era? Madabuades i la seva tropa, que és l'única que tocava ossos i tocava instrument de percussió, era Madabuades en aquell moment, i ells sortien tot ram, rac, saps, clar. A mi passen coses molt curioses, també, quan jo tocava en la Montrafel, clar, jo tocava el guitarró sempre, i a més, quan deixaven que cantassin ells, jo també deia, jo m'havia fet els revoltats i el teu paper, no? Marejeu, canteu vosaltres que sou bons, no? Però clar, com que de vegades de tocar mitja hora allà i anaves fent el picant del guitarró i tot això, després deies, no, ara faré un contratemps que m'agrada molt. Jo sempre he estat molt amantes del flamenc i del contratemps flamenc, però això me'n refel, posava nerviosíssim. Que me'n recordo que jo anava de triqui-triqui-triqui-triqui-trac, triqui-triqui-triqui-triqui-trac, en el guitarró, i quan li feies tac, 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 pam, no? I em va dir, què fas? No? I era, vinga, reiem, perquè sempre mos deien que nosaltres, quan mos veien sonar, sempre reiem, mos escoltaven de riure. Bàsicament perquè jo arribava de Barcelona, no sabia, me'n recordava les lletres, tenia 2 lletres que sempre les cantava, i després me deien, has fartat avui amb els fideus. Tots 2 lletres són 4, 4 lletres són 6, 7 són 3, 13, 26, eren com els comodins que me sortien, però no me'n recordava altres lletres, m'entens? I no mos escoltava, i si mos equivocava, jo mateix sabia que ningú mos escoltava, que només senten a ritme, no? Notes en Mariona ja he quedat en blanc, que hi he fet na, ni els músics s'enteraven, ni els músics. I els balladors el que volien era ballar. Sí, que a vegades he fet allò, i he cantat si diu darrere. Què passa? No res, ja està, era la festa. Exacte. I si el ballador s'equivoca, també devia tenir dret a equivocar-nos. Clar que sí. I clar, que si ja tenim a venir, i si sempre va venir la mateixa, diria, tornem-se carabassa blanca mesclada amb fideus, saps? Prou, com dia mai prohibida cantar-la i tot, s'ha acabat, no pot ser. Mem, hem encetat el tema de les bulles, però bueno, antes d'encetar-lo del tot, per crear encara més intriga en els pobres oients que duen aquí, que li fa massa mà de prendre nota. Que no em prengui, que no fa falta, que és el joc vintage, el que ens contem. Trobeu que hi ha un auge d'aquestes agrupacions justament sortides dels anys
30, 40, 50 de les coreografies muntades per la És secció femenina. És que hi va haver una... Però sí que se perdien. Però ara Sí, pareix... però en els anys 40 hi va haver una explosió de control, diguéssim, i després en els anys 70 en surten moltes. Atenció, perquè les meves sorpreses que jo començo a mirar dic jo pensava que és el Carten Festa, com t'havia sortit el 74, dius no, Artà, Valle Canta també surt també el Manco, la Rebel surt 10 anys abans, una explosió en aquell moment. Després hem de recordar una cosa, una Catalina Sidé com a Valdesa de Palma comença a donar subvencions a les barriades perquè se vesteixin de pagesos i facin grups. Atenció a això, que ningú se'n recorda. I tota la feina que havia fet a Vallcerdà, que havia fet a Liorna, que havien fet els llocs a les barriades de Palma, després tot això desapareix per les subvencions i tots han d'anar a la Beata. Ah, sí? I a Sant Bernat, no de fotre faves. Dic que tota aquesta mena de folclorisme, ranci, tot plegat, aquesta com a... Perquè què fan ells? Invoquen una Mallorca que no ha existit mai, que és idealitzada. Idealitzada i pels turistes. Sí, clar, i no només pels turistes, per ells mateixos. És a dir, si gent vol veure una Mallorca idealitzada, no vol veure la Mallorca real. La Mallorca real no és pobra. reconeix els errors, mira. Allò que la gent no tenia per comprar sabates. Exacte. Per tant, sí que és una cosa cíclica que penso que de tant en tant torna i ara hi ha un auge que jo ho veig per Instagram de gent que fa vestit de pagès i que fan no sé què en base a aquesta cosa historiada, no sé què, però bé, això ho poso molt en dubte de part historiada, ja t'he dit. Me discutiria amb tots ells però no tinc ganes. Vinga, anem acabant. Si és que se pot acabar amb el tema de les bullangueres sense sense estar-hi 2 hores, per favor, no? On comencen, quan, com... Per favor, conta-mos-ho. En Lluís Gómez ha fet un treball damunt això i... Crec que pràcticament tot pla se l'ha llegit. Sí, sí. I bueno, hi ha la teoria de que surten del ball, diu que són fantasies, pot ser, però bueno, això m'ha servit, totes aquestes fantasies ja m'ha servit, perquè no ho he dit, però jo el ball de bot l'he utilitzat com a eina d'integració social i cultural i m'ha servit. M'ha servit, no, me serveix. Te serveix i encara ara serveix per això, clar. I bé, que surten del ball del novill, és a dir, una parella se casava i el novill ballava amb la dona i després ballava amb totes les dones que hi havia a la festa i tornaven a començar fins que el novill acabava en terra rebentat. Això ho va fer en Tomeu quan me'l van casar. Ai, mare! Sí. I és... No van por anys. Sí. Bé, hi ha la teoria de que les bullangueres surten d'aquí. Però quan van començar, se deien jotes robades. Pot ser, no ho sé. Sí. Jo això també està escrit. Ets coneguda sempre com a bullangueres. Però hi ha altres que sí. I a mi jo l'he sentit dir en frontera. Vull dir que en el moment que surten, en el moment que s'inventen, però vull dir que s'inventen per una mostra, per un espectacle. I és que se deien jotes robades perquè se robaven el ballador, no la balladora. I llavors la bulla, bé que comencen a fer tanta bulla ells, diguéssim, que acaben dient-se bullangueres. Això ho va explicar un dia en Via Frontera, per IB3, diguéssim. Per tant, no m'estic inventant. I després, qui promociona o qui publicita les bullangueres a les places en els anys 80? Música Nostra. I abans? Bueno, nosaltres vam començar també, Segur? Bueno, sí. Això és un dubte que ho he aclarit, perquè... Nosaltres quan van sortir de l'Escola Música i Dansa, que l'Escola Música i Dansa en feien, jo n'he fetes. Però ens feien a dins l'escola o en el carrer? A dins l'escola, concretament en el principal. A mi va ser un dia que havien de fer una actuació en el principal i jo me'n vaig anar al dique de l'Est i jugant amb bones, em va fotre una ona damunt, em va xopar tota. I vaig telefonar perquè no hi havia ni cotxe ni res. Jo dic, no hi aniré, sí, vine.
córrer que nostra, mai de dutxa, bé, en el final, i només vaig sortir perquè va ser buinguera. Per tant, sí. I quan varen formar Liorna, per acabar les actuacions, els acabàvem amb la buinera, talment com la fèiem... Sí, que sona Liorna, música nostra, ja dic música nostra, però també Liorna, clar. El que passa és que els nostres trets són posteriors als trets de música nostra. Però sí, després jo entenc que hi ha grups que no volen fer bullingueres i se neguen a tocar-les. Hi ha algun conflicte perquè allò demanen bullinguera, no sé què, i no, perquè estan una mica en contra d'aquest espectacle que se fa de les bullingueres a partir d'aquest exhibicionisme que ve d'una mostra i que els orígens són de mostra, diguéssim, no? Que queda molt bé damunt un escenari, millor, però a les places el que passa darrerament ja que tinc un poc esglaiat. I una cosa, i la bullinguera, així com ens ho van explicar nosaltres, també la bulla la fan els cantadors, perquè fan cançons de picat i se tiren pulles una en l'altra. Això també ho fèieu vosaltres com a Liorna? Sí. Una mula que és banal, li posen 1000 galardures, no és miracle que tu dugues rosari d'or que tan val, rosari d'or que tan val, i una mula que és banal. A sa vorera de mar, cada dia surt el sol. Mai havia sentit bramar una sana que és redol, una sana que és redol, cada dia surt el sol. I els granots van a ses basses i a sa plata els eriçons, tan bonets per fer cançons, com un port per dur beasses, com un port per dur beasses, i els granots van a ses basses. Ara ha quedat que hi ha grups que ja la tenen com així com l'han gravada i sempre la fan igual, que saps quan acaba, que això, si és un ball improvisat, la música també no has de saber quan acaba, mentre van indicant, van més aviat, van tal... Sí, n'hi ha moltes que sí, n'hi ha d'altres que, a més, també són esperades. Per exemple... Les que són així, que ja saps quan són, fins i castanyetes, ara me ve aquesta, l'escap, però que els períodes també l'esperam. Hi va haver un moment en què els sonadors de Llevant acabaven a la Balanguera. La Balanguera, que és aquest ball de matances. Un moment que se va desvirtuar gràcies a una senyora de Manacor. Perquè se ballaven tres. En tres persones? En tres persones, sí senyor, i era molt més divertit. Clar, jo un dia arribat de Barcelona i me trob aquell Far West. I jo vaig dir, què és aquest Far West? Què putes fan aquí ara? No, ara se balla així. Que quan te trobava... No, i que m'ho he trobat tan curs i tan horrorós, el no divertit que era a tres, perquè a tres feia volar els altres d'una manera molt bèstia. Si vaig ja t'ensenyaré un dia. Per favor, ara mem. I si hem de posar de moda, ho posem de moda un altre pic. També. No passa res. I després que passa part de l'alqueria de per allà diuen la marxa de ganga per la mateixa música i la mateixa lletra. Hi ha lletres que són semblants, diguéssim. Això ha anat desapareixent com menys sonadors hi ha, diguéssim, i crec que els sonadors joves de per Manacor ja ni ho fan, això ni ho desconeixen. Però bé, després també volia parlar d'una cosa que va, Manacor, l'explosió de Manacor, per exemple. L'explosió de Manacor hi ha gent jove, gent que en aquell moment era molt, com el Margalida Rigo, per exemple, dels rebel·lers, que me deia, però per què no xerreu mai de la Parra? I li vaig dir, perquè era un gueto. I va quedar morta, sí, perquè ella la té mitificat, perquè era la seva infància amb son pare, que era molt major, que anava a tocar guitarró, se'l robaven allà. Manacor, quan fa lo de ses cotxeries de fartàrics, que després se passa un ball a Hipòdrom, que ja hi vaig anar un i va ser un desastre, són els sonadors antics que sonen i que evidentment no permetien fer res ni, jo t'he dit que jo sonava la Montrafel i hi havia 40 anys de diferència i jo no passava, diguéssim, és vera que els nets sí, aprenen a tocar el guitarró, que potser són els que toquen ara, però no hi havia
interactuació en aquell moment, no? I aleshores se trobaven entre ells i tal, aquesta senyora avorrida va dir perquè no ballam la balanguera d'aquesta mateixa, i va fer plaça, i a plaça tots sabem com pitjors, diguéssim, i va desaparèixer l'altra, diguéssim, no? Perquè va desaparèixer. És que no sabia que n'hi hagués un altre. Com havíem de convidar perquè t'havia d'explicar les coses que no sabies, encara que xer molt, però... No sé si jo no ho sé tot, jo al contrari, jo convido gent que en sap. I què anava a dir més? Després, a l'hipòdrom se reunien ells, que la meva germana m'ha fet gràcia perquè vaig dir, explica una mica perquè jo no hi era, em diu, però nosaltres ens dèiem a recarrecs, perquè tocaven desafinadíssims, un cantava amb una tonalitat i l'altre en vestia amb una altra a la mateixa jota, clar, era allò com que per el nostre... Com a xeremiers un temps no s'afinaven perquè és que no hi havia afinadors, a lo millor, sí. No, perquè ells tampoc, ells afinaven a la seva manera i clar, nosaltres afinaven bé i pulcres i tampoc no agradava massa, m'entens? Afinadors n'hi havia perquè la música és més antiga, ara ha anat a pensar. No n'hi havia, però vull dir, ells afinaven a la seva manera i d'oïda i va, era el que sabien, diguéssim, no? Però aquesta gent se reunia molt. Me'l van convidar perquè la Manrafel el convidaven i jo, un dia per fer-li un favor, vaig venir, no sé, devia venir un moment que no hi havia vacances i vàrem anar a mi, no? I llavors es van trobar que hi havia una competitivitat entre ells perquè aplaudien només que els altres s'enfadaven i me tornaven a convidar purs. Però el que passa ara, les bulles, que vaig dir, fora, i la Manrafel sí que no hi va tornar purs, m'entens? Però això passava. Llavors hi ha una clau que és l'any 87 a Manacor, que fan un ball que ara sí se'n recorda, perquè a més van convidar tots els sonadors de Manacor, vinga, moltíssims, està molt documentat, això és l'escola de Mallorquí de Manacor, ens van organitzar l'escola de Mallorquí per jugar de Mangeguera, i el som i música nostra, que aquests van enfadar perquè eren els darrers, s'ha demostrat que esperava les 3 d'en nit, arribàvem a les 5 a Palma, no sé si van enfadar per la queixa, també consta, diguéssim, no? Però van sonar tots, un darrere, hi havia 2 escenaris de la bassa, i un se preparava quan nosaltres sonaven, no se va aturar mai el ball, i la gent va aturar com a loc i amb una cosa, saps? Com, uau! Això ho he sentit anomenar, les ballades de la bassa. Perquè va durar 2 anys i és com un mite una cosa, saps? Després a la Fira de Vavor també sempre hi ha hagut normalment 2 escenaris, i vols anar entre canvi i canvi, doncs el ballador no se refreda i vas fent... Si hagués de resumir que 40 anys te diria que als anys 80 s'intent i surt diguéssim guanyador has fet de fer balls que se poden fer de bots, ballades obertes que s'arriben a fer i molt l'any 85 Eugeni Canyelles que no n'hem xerrat d'ell és que ha quedat coses després no, han quedat moltes coses encara tindríem per 3 més no importa bé, tu t'ho perds no és per això, és que la gent després se me queixa que són massa llargs però ho escoltin ja està, és allò que ho escoltin només els interessats que és que Eugeni Canyelles l'any 85 va dir el ball de bot està mort d'èxit, li dono 10 anys de vida sempre li vaig recordar li vaig recordar l'any 95, l'any 2005 li recordava sempre, saps? Te recordes que vas dir això? Sí, ja ho sé perquè vull dir que funcionava molt bé llavors als anys 80 comencen les escoles i en les escoles venen les roldes i ballaven de parelles. Bé, a Rolda ja ens feien ells en Sorboleros, el Dios no me'n recordo, no? Però, clar, va molt bé ensenyar en Rolda, però això... Sí, això t'anava a dir, per ensenyar... La gent quan t'entra a la plaça li dona més seguretat, saps? Perquè va a Rolda, si s'equivoca no passa res. I que hi ha molt poca comandera, que punyetes. N'hi ha massa. Bé, per i no de ser dones. M'he de queixar molt d'això. Està clar, com m'atacava el fil, llavors bam, surt disparat. Antoni Lluís Reyes me va convidar a fer un cafè per fer-me una gran pregunta. Per què han de comandar les dones? I la meva resposta va ser, i per què ho de comandar gais? Molt bé. Men, jo tenc fans, que diguéssim. És que hi ha molta comandadora, veig jo. I vaig dir gay perquè ell no se n'amaga, diguéssim, no? I li vaig contestar així, no perquè tingui res en contra. No, ja, evidentment. Però diguéssim, que jo vaig molta comandadora, home, en els balls. Però molts. I les dones no vos imposau a comandar.
I si en el ball de Ferrat, com han de ser home, per ser heteropatriarcat, per tot el que s'ha dit en els balls i tal, si justament tenim el ball de boica com andau les dones, aprofitau, Tinc una amiga que sempre m'ho diu en això, que les dones, per una cosa que mos deixaven comandar, va i ho perdem. Això. El dia que tenen nares i tot l'odia va explorar. No em podia gombonar i de sa pena que m'anares. Sé que han quedat coses. Volies dir res més? Vols afegir alguna cosa més curt? La traca que m'heu donat, el deixarem així. Lots, bé... No sé si ha quedat clar, les 80 com ho van muntar tot, com se va muntar, perquè no érem conscients que fèiem història. Clar que no. És que de fet anava tot molt ràpid i volíem complir un objectiu que era que la gent pogués ballar. I que és un gran espai i que estava tothom convidat. A mi ara aquests vitrines que diuen no, és que el ball de noc ja no és de jotes i mateixes, i m'importa un rave el que diguin, m'entens? Volíem ballar tothom i que ballars i fossin contents i ja està. I fer festa, sobretot, i fer bulla. Bé, han quedat coses pendents, com que m'has comentat així fora micro, de ballades clandestines, tal. Bé, això ho deixam per un altre capítol. N'hem fet 2, o sigui que crec que mai ningú havia fet 2 capítols. Mos hem passat pipa, no tinc més que paraules d'agraïment pels convidats d'avui, que han estat molt grans. Ja n'hi havia tingut de molt grans en el programa, però de cada vegada estic elevada perquè m'adonau i me regalau aquest valuós temps que el podem deixar enregistrat. Passam una estona molt agradable, hem après moltíssim, i a vosaltres, estimats oients, gràcies per arribar fins aquí, fins al final del programa. Espero que ho hagueu passat tant de gust com nosaltres. Recordeu-vos que me podeu seguir a Instagram en el perfil de Madà Llucia, a YouTube, a Spotify i a la plataforma d'iVoox per escoltar Regosillo Radioactiu. I això és tot per avui. Fins aviat, amants de la cultura popular.